bueno, aquí estem, al Velòdrom d'Horta de Barcelona, donant, una vegada més, donant visibilitat a la malaltia de Dent, la malaltia del Nacho, el meu fill. La veritat és que som 8 anys ja que fem recerca, que busquem diners per finançar la recerca, i jo amb la bicicleta no hagués dit mai, amb l'esclerosi múltiple, doncs que després de 8 anys, de fer diagnòstic en dèsser, hasta el desert d'Atacama, el desert del Mèxic i tot el que he fet, que encara tingui ganes de tornar a pedalar. Però clar, el meu objectiu està molt clar, no? És el todo por Nacho hasta el infinito, hasta más allá. Llavors, bueno, aquesta vegada em presento amb una elèctrica perquè la meva discapacitat ara mateix està una mica, estic una mica fluixa i no estic molt entrenada. Intentaré disfrutar-la moltíssim i ens serveix per posar un granet de sorra a la nostra lluita. 1,5 milions d'euros al Vall d'Hebron, 200.000 euros a l'Hospital de la Candelària. Ens queda molta lluita per davant, molt lluita per Nacho, i crec que entre tots ho aconseguirem. Todo por Nacho, hasta el infinito y más allá. Pena no haver pogut participar, perquè bueno, es veu un ambient genial i per mi un plaer poder estar aquí, fer l'entrega de premis i disfrutar aquest dia amb tots vosaltres.